La cursa de les nits de lluna plena arriba a la seva 14a edició, una iniciativa nascuda des de la xarxa comercial de Viladecans per tal d'animar els carrers i fomentar el comerç local. Aquesta activitat s'ha convertit en un esdeveniment tan popular que any rere any aconsegueix reunir a més d'un miler de persones. Això no és una cursa, això és una festa, això és una volta que fem celebrant les nits de lluna plena, que la pots fer caminant o la pots fer corrent, i no sols la fem, aquesta cosa que va començar aquí a Viladecans, doncs això ara ha acabat que ho fem a Sitges, ho estem fent a Menorca, ho estem fent a Canàries, ho estem fent al Marroc. És una carrera que és més una fiesta que otra cosa, pues hemos venido toda la familia con mi hijo y un amigo de mi hijo. Ja porto 5 o 6 anys fent la cursa de lluna plena, perquè és una cosa que, bueno, tot el poble junta i és molt maca, molt maca. Com cada any, amb la caminada s'escolleix un tema solidari. Enguany, els diners recaptats s'han destinat a Càritas i un cop acabada la cursa s'ha rendit homenatge a tots els viladecanencs que van participar com a voluntaris a les Olimpiades del 92. Jo vaig ser portador de la torxa olímpica i volíem celebrar el 25è aniversari del que és de Barcelona 92. Vaig estar aquí al camp de béisbol, estava ajudant a l'entrada dels autocars, dels jugadors i de les personalitats que entraven pel pàrquing privat. Era molt emocionant perquè no sabies mai qui havia de venir així important dels VIPs. Va ser una experiència molt maca i està molt bé que al cap de 25 anys encara podem recordar aquests grans moments. Com parlo dos o tres llengües, podríem dir, defenso prou bé amb anglès, francès i alemany, doncs vaig poder informar que era la meva tasca en aquella ocasió. Conservo un record fantàstic d'aquells dies i bé, lamento molt no haver pogut trobar-me en gent des d'aleshores. Avui hem volgut fer un reconeixement a tota la gent de Viladecans que va participar com a voluntària i que a més molts d'ells, després de les Olimpiades, van continuar col·laborant en la ciutat, mantenint l'esperit olímpic i l'esperit del voluntariat.